Salut! En aquest videotutorial descobrirem com aplicar calendaris a les nostres planificacions amb Project Libre, tant a nivell general, diguéssim, que afecti a tothom, com també a nivell individual. Anem a pels generals. Tenim dues tasques, la 1 i la 2, que es fan en paral·lel durant una setmana cadascuna, i volem simular, per exemple, que el divendres d'aquesta setmana és festiu i, per tant, en teoria no hauríem de fer feina aquí. La manera d'aplicar-ho en Project Libre és anar-nos al menú Arxivo, Calendari, i ens apareix aquesta finestra amb els seus calendaris que podem per descomptat tirar endavant i endarrere en funció de les dates que ens importin. En aquest cas la que ens importa la tenim aquí, és aquest divendres dia 5, i quan la marquem, immediatament aquí a la part inferior esquerra ens marca quina és la situació actual, és a dir, què passa ara mateix aquest divendres, com està configurat. En teoria és un dia predeterminat i es treballa de 8 a 12 i de 13 a 17, que és el calendari i l'horari estàndard que té Project Libre, però ho podem canviar, i ho podem canviar fent servir aquestes opcions que tenim aquí dalt. Predeterminat és això, el que tenim per defecte, però tenim la possibilitat de marcar-li com a no laborable. I en el moment en què ho fem, veiem com queda marcat amb un color diferent i ha desaparegut l'horari d'aquest dia. En el mateix moment en què acceptem aquesta opció, observem que han passat dues coses. Una, ha marcat una franja vertical grisa aquest divendres, com si fos del cap de setmana, perquè és festiu i afecta a tothom, i en segona instància el que ha fet és que la feina que teníem aquest divendres programada l'ha passada al final d'aquest procés, és a dir, al dimarts. Aquestes tasques de 5 dies acabaven dilluns i ara s'acaben dimarts, és a dir que s'adapta el calendari i reconfigura i recol·loca la feina que no es pot fer en aquests dies festius. Això que hem fet ha sigut simplement per posar un festiu que afecti a tothom, tant se val els recursos, si estan posats o com si no estan posats, tal com és el cas aquí. Però què passaria si hi haguessin recursos afectats i com podríem fer-hi diferenciacions? Doncs anem a fer-ho. Anem a assignar dos recursos, una a cada tasca. A la primera assignem el recurs Anna i la segona tasca la farà el recurs Pere. Un cop fet això, el que anem a fer és donar-li uns calendaris diferents. Per exemple, resulta que l'Anna té uns dies de festa que encara no s'ha agafat i per tant aprofita aquest cap de setmana de 3 dies per afegir-ne un quart, per exemple el dijous. S'agafa festa el dijous i així tindrà aquest cap de setmana ben maco. El Pere no, per contra el Pere ja s'ha gastat tots els dies de festa que tenia i per tant no té cap dia de lliure disposició. Anem a fer com podem dir-li a Project Libre que hi ha un dia que és festiu però només per una persona. No ho podem fer de fet per aquesta opció d'aquí, perquè això afecta a tothom en el menú Arxivo. Per tant, el que hem de fer és anar-nos-en als recursos. Ens n'anem a la cinta Recurso i Recursos, allà on donem d'alta tots els recursos, i aquí podem ara sí seleccionar el recurs Anna, simplement seleccionat, i quan ara anem al menú Arxivo Calendario, com que tenim l'Anna seleccionada, aquest calendari fixeu-vos que ens posa aquí dalt Pare Anna, i per tant aquí és on podríem començar a jugar. Evidentment aquest divendres és festiu per tothom, també per l'Anna, però li volem afegir un dia més, que és el dia 4, el dijous, que per defecte en principi el té marcat com a laborable, però que un cop més ja sabem com podem canviar-ho, no laborable. I ara mateix aquest OK que li donem aquí, si tornem al diagrama de Gantt, veiem com ara la situació ha canviat per l'Anna i no pel Pere. Aquest dia festiu, que ara no es marca en el diagrama de Gantt, veieu que no hi ha cap franja grisa en dijous perquè no afecta pas a tothom, aquesta feina que no pot fer aquest dijous la passa el dimecres de la setmana següent. L'Anna segueix fent exactament la mateixa quantitat d'hores de feina però distribuïdes diferent. I el que podem fer també és una petita adaptació, que seria la següent. El Pere hem dit que no tenia dies festius, però potser sí que podem arreglar-li una mica l'horari d'aquest dijous per tal que no estigui sol treballant tot el dia i si més no tingui un horari una mica més decent, una mica, diguem-ho així, com si fos una jornada intensiva. Per fer-ho, per fer un canvi concret a recursos, ja sabeu com funciona, Recursos, marquem el Pere i ens n'anem al menú Arxivo, Calendario. Ara bé, quina és la història? Si marquem ara aquest dijous dia 4, no li donarem pas al no laborable perquè això faria desaparèixer completament la feina del Pere aquest dia i el Pere ha de treballar aquest dia. Què és el que podem fer, però? El que podem fer simplement és canviar l'horari que tenim aquí a sota. És a dir, esborrem l'horari de tarda i col·loquem al matí una mica més llarg, no? I fem que treballi, per exemple, fins a les 16.
i fa un horari intensiu així, correcte? Així que quan acceptem això, tenim que en el diagrama de Gantt torna a haver-hi la mateixa situació, però ara el Pere aquest dijous no estarà treballant totes les hores previstes, sinó que, o no de la mateixa manera, no distribuïdes igual, i per tant estarà una miqueta més content comparat amb l'Anna. D'acord? L'última qüestió que hem de tenir en compte al respecte dels calendaris és la següent. Aquests canvis que hem fet són canvis una mica concrets, per un dia concret, un divendres festiu, un dijous que canvio l'horari, etc. Però què passa si volem fer un canvi més dràstic? Per exemple, marcar que tots els divendres fem horari intensiu, seria una opció, no? Tots els divendres del món volem fer horari intensiu. Com ho marquem això? Com que és un canvi que afecta a tothom, ens n'anem al menú Archivo, Calendario, i per comptes d'anar marcant un per un tots els divendres, que seria una feina molt feixuga, el que fem és clicar sobre la inicial de divendres, és a dir, la V baixa de viernes en aquesta versió en castellà. Fixeu-vos com queden marcats tots els divendres, no només aquests 4 que estem veient, sinó de tot el calendari. I a partir d'aquí podrem fer el que vulguem, o donar-nos festius tots els divendres, que seria una cosa maca, o simplement canviar l'horari que volem fer i fer una mica com hem fet abans amb el Pere, ajustar les hores per fer-ho amb jornada intensiva o reduïda o el que us agradi més. Un cop tenim això fet, automàticament tots els divendres del món estan ja marcats amb aquest horari una mica especial. I així és com treballem el tema dels calendaris. Només una última cosa a tenir en compte. Aquests canvis de calendari que hem fet aquí només tenen a veure amb aquest arxiu de project que estem treballant. En el moment en què el tanquem i n'obrim un altre de nou, aquests calendaris s'han perdut i per tant els hauríem de tornar a posar de nou si hi hagués festius, etc. Una recomanació al respecte és a principi de temporada, quan ja hi ha els calendaris oficials, diguem-ho així, els festius oficials, que algú de recursos humans, per exemple, s'encarregui de fer un document de project, un arxiu de project lliure, sense cap tipus de tasca, esborrant sense cap tipus de tasca, però això sí, introduint potser els recursos i els calendaris, i guardant-ho com a plantilla, és a dir, permetent que cada vegada que algú hagi de començar a fer un projecte no el comenci de zero, sinó que agafi directament aquella plantilla i a partir d'aquest moment ja tindrà no només els recursos posats i donats d'alta, sinó també els seus calendaris, els dies festius, etc. I això li traurà molta feina. I fins aquí el videotutorial per treballar calendaris en Project Libre, que ja veieu que no és una cosa excessivament complicada i que ens dona molta flexibilitat per ajustar-nos a la veritable realitat del dia a dia, que és molt canviant en quant a horaris, a calendaris, festius, etc.